Benvinguts als Desconvocats, un podcast on els bons juguen i els dolents opinen, és a dir, nosaltres. Ben tornats i ben tornades al 7è programa dels Desconvocats. Enhorabona perquè avui hi som tots. No miro a ningú, no miro a ningú. Ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit, per fi. De res per aconseguir-ho. 16 episodis ja portem. 16. Gràcies, Ferran. I de 16 potser has vingut a 5. De 16 he vingut a 10. 8. Sí. 8. T'ho firmo amb 8. 8, jo crec que 8. Però sempre que ve, dona càtedra. Toma. Sempre. Bueno. Però avui marxaràs abans, no? No, marxaré quan acabi el podcast, per tant, podcast rapidet avui, 15 minuts de Sí, podcast. marxaràs abans. Sergi, pregunta històrica. La portes? Ah, sí, home, Sí. sí. Jo portar-la la porto És sempre. complicadeta, com la setmana passada? Va ser complicadeta, És a nivell. I dona la resposta, que la gent està esperant la resposta de la setmana passada. Bueno, la comentem a TikTok, ja tu... Ja, Bueno, sí, que vegi el nostre TikTok i veurà. Bueno, al O TikTok, que entri a l'episodi de YouTube o a al TikTok hem Spotify. posat que la comentaríem avui, Si potser hi ha gent esperant-la. Per això, perquè vaig veure. Vau dir, no sé qui il·luminat d'aquí va dir, Jo no. o contestem al programa següent. Això Sí, sona digue-ho, Xavi. perquè Així Sona entra- Xavi, Així entra això. la gent a l'episodi. Sona Xavi, això, Així entra la gent al proper episodi. Marketing. Més vius. Sergi? Marketing. Marketing. Ara la dic, bueno, ara quan fem la següent. Vale, S'ha de dir que està agafant moltes visites, Sí. A la gent Bravo, li agrada. merci Molt bé, a la Sergi, gent. Què faríem sense tu? Gràcies. Seguim, actualitat del Barça, No ens has com presentat? sempre. És veritat, no Jo- ens anava ni com a et presentar. Com et dius? No, Com estàs, Pol Nieto? no, Com no, estàs, no, Pol no, Nieto? no, no. Pol Nieto, Ara ja com no. estàs? Ara ja no. Explica que estàs, Ara ja no. estàs enfadat aquí per estar a perfil, perquè fas allà? abans estava ja sentat Què fas allà? Ve aquest tio que ve i et ve en la cara. programes i em fa posar-me aquí. Què fas allà tan... Es pensa que és convidat especial. Tan arrere. Sí, mare meva, és com si Ferran Torres per fer un partit vol i traies el lloc a No Lewandowski. comencem, però No comencem. Això No és comencem, cuidado amb això, Bueno, anem. Actualitat del Barça. Barça. Se m'ha anat el resultat, tio. Però, Barça 2, Cádiz Barça 0. 2, Cádiz 0. tio, no tallarem perquè no La tallarem. segona Això no. comença fatal. Primer digues això i passem a canvi de... O sigui, Exacte, estava esperant que m'obrissis el document. on estava? Perquè l'internet no va. En sèrio? Doncs, Seguirem. Tio, Futbol internacional, com sempre, Premier, Serie A, etc. Anem a la Champions. t'agraïm mocs. Hi ha la tornada de la Champions. No, perdó. Primer, l'anada dels partits que quedaven. Hi ha un Madrid. Cuidado, Liverpool-Real Madrid. Direm a la tornada de l'Europa League. Ens la juguem a Old Trafford. Hem de parlar. Passarem, no passarem. Cuidado. Això era tirar Cuidado. 3, Vinc amb una secció corteta. Com la Nova introducció- secció. Com la Cuidado. introducció que estem fent ara, no? Cuidado, sí, Curteta, cortíssim. Curteta. No va de birra, Vamos, no la com secció. sempre. No. Després, Xavi portes una secció. Entre parèntesi, ni puta idea del que és. I mira, Literal. Us va agradar el poema? Ens va encantar, la Em veritat. va encantar. Entre parèntesis, Un poema ni que es puta idea. publica avui, Espera, juntament amb l'episodi. Spotify, Ah, pensava que anaves a dir juntament a No, no, Miquel Martí és que- Pol. Vaig estar parlant amb el Miquel Martí i Pol i em va donar els crèdits. Que va morir l'any? Per- Que va morir l'any? Va morir l'any? Va donar els crèdits per poder... Seguirem, Nieto. Al 40 i a 70 i pico. Nieto, portes l'11 de la setmana? Porto l'11 Entre 40 i Ah, 70. des del Mundial crec que no el portaves. Sí. De fet, m'ho va demanar un amic. T'ha demanat expressament que ho tornis a fer? Sí. Molt És que l'últim 11 que Com va es ser, diu el jo teu recordo que Sí, estava sí. Galpo. Rovira, Rovira, això va per tu. Mira que amb el meu Va cosí, per tu. Rovira. Quan has fet l'11? L'has fet avui al El matí? Robi. Sí. L'has fet aquest matí, no? Les coses poden canviar depenent del que No, passa avui al matí, dia. avui matí. Vale, Sí, nois, després de la seguirem. Lliga d'Aràbia Saudí, no? Sí, sí. NBA, a les Stores? Ui, Com? quina Sí? cosa. Com ho has dit? Com ho has dit, això? Com ho has dit? Com ho he dit? Stars. You are from Brooklyn, man. All Stars. All Stars. All Stars. Tatum, Real. resum. Sí. Ara o després? Ja està, Tatum. Tatum. I Sergi, resoldrem. Pregunta històrica. Tatum. Tu pots mirar la pronunciació també. Pregunta històrica. Pregunta històrica, sí? Sí. Joc de les targetes. Sí, és que tinc un anunci a fer. I Com? Tinc un anunci. Ah, vale. Finiquitem. Doncs amb Soy- tot això i El molt faig més... ara o... Ara, deixa'm la falqueta. El faig ara perquè acabo de Falqueta. decidir. No. Aquest dijous 23, primera filla de Rasmataz. Primera què? Primera filla de Razmataz. A la sala de baix. Per què? Allà estaré. Puc Torno estar jo després d'agost. Vine, si vols. Mig any? Més de mig any, Això és històric, Estem estalviant perquè anem Qui estigui mirant el programa, ens veiem dijous a primera fila. Tu també o no? Va, vinc, jo també. Ahí va! Jo vaig amb el Daniel, el Dani, el Nil, bueno, M'uneixo. los pibes. Qui és el Jandro? Jandro, Jandro. Jandro. Qui és el Jandro? un amic, un gran amic. Sandro. Curiós. Un gran. Tanquem. Amb tot, Razmataz. amb tot això i molt més. 23, Comencem. dijous. Sergi, pregunta històrica. Si no vols que la miri, no posis a la Lateral pantalla. dret, el Ferencváros de l'any 64. Va, ara seriosament. Primer respon la pregunta. La pregunta de la setmana passada. És que la van respondre també a l'episodi passat a l'acabar. Potser hi ha algú que no s'ha enterat. Bueno.
La resposta correcta era Benfica. Molta gent l'estava saltant, Sí, els molta gent comentaris. l'estava saltant. Sí. Però la pregunta quina era? La repeteixo també? Bueno, No va falta, no va no, falta. no, Seguim, no, seguim, ja xapa, seguim. Vagin a l'episodi anterior. Explica el que va passar a Twitter perquè no vaig entendre amb la resposta de la pregunta històrica. Un et va comentar no sé què. un tio- Hòstia, que Va pesado. venir un Que pavo pesados, de tio. Vox. L'he bloquejat. No, ja. no, no, un Jo el vaig sibarita. bloquejar. No li doneu bola a aquest pavo. Jo el vaig Aquest és bloquejar un altre. primera. Pues vaig dir, jo no fora. m'he enterat. Va venir un sibarita a dir-me... Un il·luminat en de la comptes vida. de respondre a Benfica em va dir Un de Vox. l'altre equip de l'altre país feixista dels anys 50 a Europa. I jo vaig dir, estat feixista serà Itàlia. Vaig dir, incorrecte. I em va dir, no, és el Benfica. Perquè Portugal era un estat feixista al 50 jo. No tinc ni punyetera idea de història de Portugal. Però jo no deia aquest, deia un altre. Llavors un Ja, tio, ja. un tio li Jo dic respon, l'il·luminat. un tio de 15 Aquell. anys amb la bandera d'Espanya I de Vox, sí. i un cor verd. I un cor verd de I diu, Vox. ¿por qué los indepes sois tan friquis? I a tu que deia que sóc indep, he matat? Tu què et creus? És de la Colau, senyor. No sóc de la Colau tampoc. I el tio, el fascista aquell o qui sigui, s'anava picant amb tu després amb aquest i s'anava donant autolike. No, a mi no. Sí, sí, donava autolike. Jo vaig bloquejar I li dic, primera. tio, Saps? ¿cómo te Quina das mandra autolike? un nen de 15 anys que em vingui a mi a dir coses. I, Habló el licenciado en ingeniería. Bueno, ja, Sergi, pregunta històrica. hi ha una pregunta històrica, rapidíssima. Quin és el primer i únic pilota d'or espanyol en tota la història? Que fàcil. Nom i cognom. Que fàcil. Gràcies, Enrique. És el que esperava. Que fàcil. És molt fàcil. Molt fàcil. Fàcil. Molt fàcil. Pues al Ja final... està, al final la resolem, no? Ferran Sí, Torres. sí. Ai. S'estan mirant. Ferran Torres, no? Després ho decidim. No, però- Ferran Torres, el- Adama Traoré... Un futur Ferran Torres, no? Un futur No, Ferran no, Torres. present. Mare No estic de parlant Déu. d'aquí 5 anys. Vale, no, vale, vale. Present. Fallant Torres. Anem a tema Barça, senyors. Som-hi doncs. Tema Barça. Barça 2, Cádiz 0. Un aplaudiment per Ferran Torres. Bravo! MVP! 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 Comencem. Vull dir una cosa. Enric, Ojo. ho estaves comentant abans. És el Cádiz. Si no fa un partit bo contra el Cádiz, quan farà un partit bo? Si se'n va de 2 contra el Cádiz, Bueno, sí, però... vol dir que Ferran ha fet un partit decent per demostrar Ha que fet el seu podria estar en el Barça. Ha fet però, el seu millor partit amb el Barça, Perquè és un partit normalet, no jo, marca 3 no, gols. millor partit del Barça. però Normalment no, venint de lo que venia, jo crec que ahir es va dopar. Sí, però és que és el Cádiz. Ferran, jo crec que et vas dopar ahir. Ferran, Perquè no m'ho crec. És el Cádiz, No m'ho però hi ha crec. altres jugadors que no van donar la talla i era contra Cádiz. Aquí, Ansu? de qui Em parles? refereixo al cas d'Ansu Fati. I qui més? És veritat, Ansu Fati no va donar la és talla veritat, ahir. és veritat. Va tenir un partit més discret. I Sergi Roberto ho va fer Bé, de bé, puta bé, mare. ahir- Bé, Roberto, Ho va fer de bé. puta mare, per tant, jo ahir no en tenia res, o sigui, us ho dic, no en tenia res. El partit de la setmana passada del dijous contra el United, jo estava criticant a Marcos Alonso en caia la boca. Ahir em va caia la boca Roberto i Ferran. No. No. Tots Ja- sabeu, Qui serà la següent? tots sabeu que jugarà Sergi Roberto al Trafford, no? Sí, és que ha de sí. jugar. No, som-hi, Roberto. No, Ja estem canviant de tema, ja estem canviant de tema. És que No, minut què? era per deixar-ho anar, ja està. Vale, no, però aquest, li tires Sergi, la... no Ja et està, posis tens, no et Sergi, no posis diguis res tens. més. Per no la posis desinformació d'alguns dels membres, volia Aixafa dir llengua. que torna Busquets al pivot i que Sí, i Frenkie sí, també sí. estan disponibles. O sigui, Roberto i Pablo Torres seguiran al banc. Ara anem. Pablo Torre no. Barça- Bueno, ja veurem això, eh? Cádiz. Ja tocava que Lewandowski tornés a marcar el Camp Nou. Sí. Bravo, ja tocava. Des de Home, l'octubre. És l'octubre, És eh? golaç, Home. Tenia la pólvora És mullada. killer. Tenia la pólvora I mullada. Això Ferran, és com el comentari de Sergio Ferran des de Ramos. la dreta, que us va semblar? Sí. Va ser boníssim. Millor Digues? que al ser un jugador com Ferran, que tampoc té, és que tingui tan desborde, és que no sé com es diu desborde en català, Però és que sí que en té, eh? O sigui, Ferran sí que té. sempre però és ha que el tingut. València el prem de Ferran al València era a la dreta. I és molt millor... i contra amb el City també jugava a la dreta. El que passa és que estàs al Barça i si et toca substituir a Dembélé i et poses a l'esquerra Clar, és que al és això. novembre, tu és el que et Jugadors toca. ratejadors. Vinícius és dreta, juga a l'esquerra. Neymar també. Juga a l'esquerra i és dreta. Rafinha és esquerra, juga a la dreta. Neymar juga al mig. Bueno, és igual. Bueno, Ferran. al final no, Ferran ja no. és un jugador que es centra molt bé Ja, no juga. i és bo assistint i creant jugades però no regatejant. I per tant va fer un bon partit a la dreta. Però segueixo dient que és com que ens falta... Jo penso que ens falta... O sigui, no tinc tanta seguretat, ens falta gol, jo crec. Estem marcant gols, però considero que ens falta encara més gol, I perquè aquí sí que som... potser hi haurà moments que Pedri no et marcarà, Gavi no et marcarà, i si Lewandowski no té el seu dia, què fem? Malament. Perquè I Rafinha que no marca, tenim- la Ferran tenim tampoc, cagada. Ansu tampoc, i Dembélé està Pues lesionat. que em fitxin a mi. No. Jo era apuntat tota la vida. Sí. Està Vaig ser bé. pitxitxi. Saps què? Sabeu que Nieto salta... Hi ha una estadística que Pol Nieto, en un partit, va saltar Sí. més alt que Cristiano Ronaldo. Això és veritat, Sí. explica-ho. Sí, sí. Això és veritat. Sí. Va ser a l'any I hi ha vídeo, 94. i hi ha vídeo, En què? Hi ha vídeo, eh? Olivier Nieto. Sí. Olivier Nieto le llaman. Sí, sóc una barreja entre Olivier Giroud i Harry Kane, dels dos que t'agraden a Home, és tu. que m'encanta. als camps de Molins de Rei allà saltaves Nois, molt. Molins de Rei me cago en tu. Què us va semblar? Què us va semblar el retorn al 4-3-3?
4-3 pur, és veritat. Jo la segona part em vaig És avorrir que- bastant, Em fa molta gràcia. És el perquè Barça, no ens avorrim poseu a mai. parlar seriament de tàctiques i ara que si Muniz de rei al Nieto, que si eres davanter, que si el Xavi ara un poema no sé què, que serà Miquel Martí. Bueno, és la màgia d'aquest podcast, És no? com- combo, Clar, és aquí de combo. tot. Som únics, no som Aquí còpia. s'accepta tothom. T'imagines que ve algú, és de matat el que diré, però algú arrel amb mi em diu us escolto Descombo. Buah, se'm cau la llàgrima. A mi m'ho han dit, Descombo. i a mi m'ho ha dit L'abraço, gent, l'abraço. gent que coneixo, però que no em porto, m'ho ha dit Clar, a moltes mi també, vegades a de mi festa. també. Un Sí, tete, però no t'ha dit a mi també. Descombo. Jo, A mi sí, a una perruqueria m'ho van dir, t'ho juro. Sí, els collons. Que t'ho juro. Descombo. A tu amic. Si Sempre et diuen- talla el cabell a tu I- amic, i t'ho no dirà li el vas teu donar amic. No era el meu amic. No li vas donar una abraçada? Li vaig dir que era un grande, em va dir, Descombo i us fareu així, famosos. amb un cor, Em va dir, us fareu famosos, Taronja. us segueixo al TikTok. La primera vegada que vingui algú i em digui hòstia, tu Descombo, li donaré una abraçada, també, li sí. demanaré el número de WhatsApp, li donaré un petó. Home, depèn No, de qui però- sigui, sí que li vull demanar. No? A mi em venen alguna noia que coneixo i em diu Un abrazo a nuestros seguidores. m'agrada molt y un el que, beso a m'agrada nuestros molt el que fas, seguidores. estic molt content que tinguis un podcast i que facis el que t'agrada. I potser no em porto a mi, i hòstia, això és ser bona Això és persona. és maco, eh? Això va ser una bona estratègia. Tenim Sí, una, sí, comu no, tenim una això- comunitat... Sí. Molt maca. Sí. I parlant aquí d'altres temes, ja que no estem parlant de futbol, volia dir que ja que estem parlant de fama... A ver volia qué dir digo, que- a ver qué digo, va. volia dir que el presentador... No sé què està dient. El loteria. presentador Pol Batalla, caminant pels carrers de Mataró, el van parar 5 persones. Passava el Batalla, saludava a tothom. Què ens expliques, Batalla? No tinc res. Eren relacions públiques del casal d'avis, no? Baixa, saluda el kebab. Després saluda a la formatgeria A de la l'esquerra. formatgeria. Després entra al bar, saluda a les nenes petites que estan corrents. Què? Saluda a Tu, tots tio? els obrers. Com? Joder, són les filles com? de- Ai, Són ai, les ai, filles de la ai, noia amb la ai, que ai, treballo. ai. Això pot ser penal, eh? És el Això carrer- pot ser penal. És el carrer... I Pol no des dels Batalla. 11 metres. No. Tornem al 4-3-3. No tinc absolutament res a dir que acabo d'escoltar per aquí. Què preferiu? Sergi Roberto, migcampista A sobre que faig defensiu? promoció, Oh, Bé, bé, O bé. Frenkie Mataró. de Jong, migcampista defensiu? migcampista A defensiu. acabem el tema de Descombo Mataró o passem a la... No, passem ja, Passem ja. ja si no- perquè us heu no, no, fotut no. en un percal. millor perquè el Pol Batalla està suant. Sí. A veure, va, a l'11 del Barça, que sí, que hem tornat al 4-3-3 puro amb extrems. Que sí, que el Barça li pot faltar una mica de gol perquè Ansu no està fi. Però a mi ahir el Barça m'ha agradat molt. Sí. A veure, a mi em va agradar la primera part, la segona... Una cosa, la segona part no dèieu estones. Estem fent el subnormal. Ui, que ens com marquen marcarà- gols. Cuidado. Bueno, és el que va dir Xavi, però la importància de marcar el perquè segon clar, gol. és clar, anàvem amb un 2-0, A mi molt aquesta còmodes, relaxació- tal, amb un ambient de festa al Camp Nou, de molt tranquils, no hi havia sensació de perill pel Barça ni res, i doncs vam desconcentrar-nos una miqueta i... Una miqueta només? I el Cádiz... La que va tenir el de Cádiz cap- va mereixer més d'un gol. la que va tenir de cap al un pal. gol. Què? S'ha Eh, cansat el Barça de... Sergi, parada de Ter Stegen, Sergi, també. t'acabo de veure, No, no, o sigui, t'estic veient. Jo La pa- realment vaig patir molt perquè el T'estic Cádiz... veient. Digues? T'estic veient. No, el Cádiz quasi... O sigui, no! Què és això? No, Estan robant aigua! No vull aigua. Nois, s'ha cansat el Barça de guanyar els partits 1-0. Compartís viure. Ho sento. Bueno, jo crec que ahir, si no hagués sigut... Destaquem la importància que va dir Xavi Hernández de marcar el segon gol i tancar els partits, perquè no arriba a Però jo marcar el crec segon que- i ahir patim. Els partits que quedaven 1-0, el Barça igualment buscava el segon, però no es donava. Jo crec que ahir es va donar. Mira, jo crec que no marquem el segon gol i acabem el partit igual que ahir i en 11 alegria a Can Barça, jo crec que la gent ens hagués criticat. Pues sí. Bueno, però ahir era perquè ahir festa. van patir contra el CAI, però van tenir Sí, la sort però de marcar el jo estic segon. una mica trist perquè ahir vam abandonar l'unocerismo. És el que t'estava dient. Bueno, Però per què? Perquè no estava Pedri. no està, Tots ho sabem. Totalment. Per tant, Pedri anul·la els gols del Barça. Pedri està sent un dels Potser. màxims No, però goleadors del que Barça. Ferran És faci el- un partidàs. és el molt segon, no? xet. I És que el Sergi segon. Roberto marqui no passa molt poques vegades, eh? Per tant, Sí, Sergi no, no. Roberto, 3 anys més al Barça. Jo crec que ahir potser hi havia dinosaures perduts per Barcelona o alguna cosa, perquè un miracle més gran que això... No, ja veuràs. Per la caríssima. I dijous el Xavi, a l'11 els dos, els fotrà. Ja que el presentador no tu canvia... llevaràs a Roberto a espero l'11, que ja no, t'ho dic jo. Ja que el espero que presentador no. no canvia... Roberto a l'11. Sí, però Ferran espero que no, No, Ferran no estarà a l'11. La cosa és, Christensen, un altre cop, vull dir, Sí, no, gratis. Impecable. és increïble el fitxatge que hem fet. I la Sí, parada molt de, heavy, la eh? parada És de increïble. Marcel Sí, és el Ter que acabo de Stegen. dir, Ter Stegen increïble, sí, sí. O sigui... Aquí a mà, poca crec, broma, eh? Saps què crec que pot passar d'aquí a final de temporada? Que el millor jugador de la Lliga passi a ser de Lewandowski, passant per Pedri, perquè Pedri pot estar allà, Pedri Potter. de Lewandowski a Ter Stegen. Farà història, no? Fa falta que pari un penal o algo clau i... Rotllo Old Trafford. Bueno, Dijous. Està- M'agradaria MVP, saber la dada de l'equip que menys gols ha encaixat en la història d'una lliga, per exemple. Anem a bon no sé si m'he ritme explicat bé. de fer el rècord?
De què? Pues no en tenim de ni ser puta l'equip idea. que menys gols Pues- encaixa encaixat a en la una Lliga. lliga. Pues si no anem en camí, vamos. Mira, el Que m'ho rècord de expliqui punts, algú. el rècord de punts el té el propi Barça el 100 i pico, 2013 Sí. amb Tito. Amb Tito. 100? Tito O sigui, Vilanova. Més de La 100. Lliga dels 100 101, punts. potser. Va ser molt bo perquè la temporada anterior el Mourinho ho va fer amb el Madrid i Sí. el Madrid de Mourinho, no, història, no només sé de què. 101. Una temporada després el Barça ho va superar. Més de 101 vam fer. El Madrid de Mourinho va fer 100, el Barça de Tito va fer 101. 101. El Barça porta 59, Tenim una amb 22 partits. defensa impecable i, bueno, estem esperant que... Bueno, esperem que no se'ns lesioni ningú. I bon partit d'Eric García ahir. Bueno, complit. anem a, Sí. sí. Anem a la lesió de Pedri i anem al partit del United. Brutal, Eric. Vale, puc fer una pregunta abans? Digues. Donen la Lliga ja per feta? No, No, encara ni molt menys, però Joan. està molt encaminada. Me la jugo. El clàssic 1 de Bueno, 6. Jo, jo- ho vam dir la setmana passada, Coneixent un mes el- abans i ja No, estem. coneixent el Madrid, crec que... Jo no sóc d'aquests que l'eufòria no el pot frenar, però crec que la tenim guanyada ja. Guanyant el Clàssico s'ha acabat? No, m'olora ja que... No, o sigui, Perquè si el el Madrid, Madrid es centra en altres competicions. si el Madrid no treu els 3 punts del Camp Nou, s'ha acabat la Lliga. No, però és que abans hi ha un derbi, eh? Aquest cap de setmana. Madrid, Aquest Cuidado, cap de setmana. cuidado. Però és patètico, o sigui, que espereu No, no, d'un és He de derbi. guanyar, Aquest he de guanyar. Aquest que sí, espereu d'un derbi. Atlético Real Madrid, o sigui, de veritat, Estic espereu d'acord. que el Madrid punxi contra l'Atlètic. Un 0-0, un De autobús veritat. 0-0. Quin Saps color? per què? De Saps quin per color què? és això? Perquè el Madrid vindrà a jugar contra el Liverpool amb un desgast físic i... Ojo Pues, que el Madrid és molt de sensacions. M'agradaria ser tan optimista com vosaltres, No, no, però jo no. contra Nieto, l'Atlético... És Nieto. el mes de destrucció del Llançarà la, Madrid. llançarà la Lliga Nieto. i s'anirà per la Champions. Jo crec que això es decidirà al Camp Nou. Nieto, saps quin és el factor clau? De quin color és aquesta samarreta? El Barça. No, el color. Rosa Salmó. Serà. Jo crec que és el que definirà si el Madrid guanya o no la Jo... Lliga. Pel cabell del senyor Petit Príncipe. Sí o no? Ah, Sí. no ho he pillat. Sol tu, o sigui, a veure, Sol tu. amb l'experiència amb l'experiència d'aquí del Barça, Sol tu, no heu sol tu. après ja que mai us heu de fiar d'un francès? Mai? Pues aquesta samarreta és de l'Ousmane Dembélé, també, eh? I què? I ja has vist tu totes les lesions que ens ha donat? Si no estava carrilejant fins ara. Vale? I sí, però és que porta 5 anys aquí, eh? 6. Sí. I li hem de donar temps, però ara no, segons el senyor Enric Circun. Seguim. I a Rafinha també diuen. Vale. No, i a Ferran tampoc se li ha donat temps, segons Sergi Armengol. No, al contrari. Jo no Ah, dic què això. busques, Joan? No, Xema, no Joan. no, és que... En els desconvocats es diu Xema, no Joan. Xema. Uau, el vídeo aquell Parlant a Xema, és, Uau. cada cop que em surt és espectacular. Puc dir una cosa al Madrid? Si el Madrid passa a quarts de final de la Champions, llançarà la Lliga, És que es saltarà per la Champions i el Barça ja l'haurà guanyat. Que el Madrid cau contra el Liverpool, spoiler, no passarà. he vist molts cops que el Madrid... Llavors anirà per la Lliga, He però vist no molts cops passarà. que el Madrid ha caigut en un mes a totes les competicions i crec que és el que passarà, perquè ve la Copa, venen partits El importants a la Madrid ja Lliga. està a quarts. Ja Ojo, està a quarts. compte amb el Liverpool, que des de que ha recuperat a Van Dijk, que és un altre equip, Sí. no ho doneu per Els guanyat. hi fotré una Vale, senyors. sumanta. El Liverpool no fotrà una soberana merda. Imposa't, Pol, imposa't aquí. Valorem... Què passa? Llança el que anava a dir abans. Què no va dir abans? Se t'ha oblidat. Valorem Valorar el partit del l'anada contra el United i com veiem la tornada d'aquest dijous. A veure, primer de tot, Primer de tot, anem a sobre valorar. això, partidàs estratosfèric de Champions League. Partidàs, eh? Partidàs. Era partit de Champions, Jo eh? vaig patir com un maula perquè és el Vam tenir mala Barça, sort. però quin Sí, puto sí, partidàs. jo no puc. Jo estava al Camp Nou amb ganes de... El Jo gol en tenia ganes de pròpia- plorar. Les mans, Doncs sisplau, quina les sort mans. que tu sí que estaves al Camp No, Nou. 3 És punts, que és Les pitjor. mans. Tres factors. Tenia ganes de plorar. Una imagina't. conversació, senyors. 3 factors que decideixen el partit. 1. Les mans. 2. Ter Stegen. El gol en pròpia. 3. El pal als últims minuts. Són 3 accions a mala sort T'ho canvio. que canvia el partit. Et canvio aquest últim perquè és una Ter jugada Stegen. per Marcus Rashford. Top 3 jugadors del món ara mateix. No, però això Quin cabrón. és algo Ritme, obvi. Per cert, Però- nivell, Però, o sigui, el control del... Em sembla que és el primer gol. O sigui, Però no arriba a Marcos Alonso, la va cagar també, eh? No, no, Se li va però no, escapar, no, tio. no, el primer gol és un control una mica lent, estratosfèric de Marcus I Rashford. una definició al pal del porter. Sí, Perquè sap que és més sí, potent sí, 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 i després el segon el trenca, aquí trenca El Rafinha. A Rafinha. a Rafinha És que no i sap defensar Una Rafinha. Rafinha. la posa, no, però o sigui, jo que aquests jugadors de la Premier tal se'ls infla més perquè són de la Premier, però com està aquest tio? Va fer un No, Us en recordeu Rashford? Rashford Fa fa uns molta por, anys, fa quan molta estava por. tan bé en el Suprem, que marcava golaços des de mig del camp, Sí, sí, de long aquelles shot, fulles marcava la seques. falta, les folles la foda seques. seca. Insisteixo a la importància física dels jugadors. Recordeu-vos en Marcos Llorente quan estava en el seu prime. Quan un jugador s'entrena, té una bona dieta, té una rutina bastant completa al gimnàs, que no tots els jugadors la tenen, i té tanta potència física, al final va volant. Mira, Rashford ha tornat a la seva rutina física, mentalment això és està sa. Això és informació. No, bueno, ha penjat un vídeo a les seves Sí, xarxes ha penjat un socials, vídeo. que està a tope amb el gimnàs, Vale. que s'ha recuperat mentalment perquè va Hòstia. estar molt criticat després del Covid, i és que ara Rashford mentalment i físicament està en el seu millor moment i té una explosió física que al final, si té gol,
al final el que ha de fer Rashford és córrer a l'espai, té qualitat també, i quan xuta les fot totes, perquè, home, és que té tanta potència que els seus xuts fan 4.000 paràboles. Ahir Dos gols. va fotre doblet contra el Leicester. I la putada és la lesió del Pedri, que anem Sí. a Old Molt, Trafford sense Pedri ni Gavi, perquè Gavi té... Patirem molt, És que va ser molt Molt, tonto, Hi ha gent Gavi. que dona el partit per perdut ja, Mai es Jo, pot donar un partit per sincerament, perdut. Tu dones per perdut. Jo dono un Jo- 70% pel United, Rotacions, sí o no? T'ho dic molt sincerament, jo Segur per què? I crec molt fermament que estem fora un altre cop. Estem de fora. l'Europa. Perquè Jo crec estic que- pensant, jo crec que estem quasi fora, estic pensant M'agradaria confiar. en els darrers Però anys. em Estic fa pensant molta en por. Anfield, estic pensant en els darrers Només anys a faltaria, Europa. Xavi, no pensar en Però això. jo vull ser optimista perquè jo crec que el Barça és superior al Manchester United i no sé, és que jo crec que som superiors, es podem guanyar. Sense Què passa? Pedri És ni que Gavi no som Sense superiors. Pedri i Gavi, No bueno, som tenim, superiors, a més torna Busquets i tenim a Frenkie, que És sí. més, canviarem de sistema, farem el del Cádiz, serà 4-3-3 segurament amb Rafinha, Ansu, o igual posa Sergi Roberto i que sí. Pujarà Roberto. I si val d'extrem i Jordi Vaig a dir lateral? una cosa, em sembla... M'agradaria això a mi. 4-4-2. Com? Jo això. 4-4-2, Valde, carrilero izquierdo, Ho anava a dir, no és broma. Rafinha a la dreta. És És la la millor clau, opció. és la clau, és la clau. I És la així, clau, és la clau. clar, però és que Bueno, podem va dir. frenar les... És la clau. No jugarien tant al toc. Ho vaig veure a Seria un Twitter, joc més directe. doble lateral, entre cometes, amb Alba Valde. El Barça no se'n banda juga, dreta, O sigui, serà la bona banda, no? Ja, però és que al final és molt difícil, a més, perquè profundalitat. Valde no sap tirar A cap a mi, dins. a mi posar a la mateixa, Els dos esquerrans. banda els dos esquerrans, Jordi Alba i Valde, no em convenç gens. Jo A mi crec que tampoc, a mi no. tampoc. Sí, sortirà clarament amb Ansu. Jo crec que sincerament Tu seria, creus? hauria de ser. Per cert, Sí, hem de parlar. El desastrós partit de Just Koundé, no, em vaig quedar flipant. Molt, Horrorós, molt, horrorós. molt, Bueno, molt. sí, sí, sí. La No- sortida no de pilota, l'espai, sinó la sortida de pilota va ser horrorosa. Sí, Crec que és sí, el sí, pitjor sí. partit de l'era, Sí, sí, Xavi, totalment. o almenys aquesta temporada. Que les coses que no ha sigut un desastre de partit, però que les coses han anat entre cometes com havien d'anar, perquè hem empatat contra un equip que està molt en forma. La sortida de pilota desastrosa, també per la pressió. Clar, perquè el Ten Hag surt amb Weghorst per dins, darrere Rashford, Bruno Fernández a una banda, no? Ara no recordo què va ser. Bruno Fernández a una banda... Bruno, Rashford, Sancho, Weghorst. Bruno a la dreta Weghorst. i va ser Weghorst. Sancho a l'esquerra. Això, va canviar de banda. No Sancho, convenç, Bruno, Weghorst. Bruno banda dreta, Weghorst darrere de Rashford, i Rashford també com a màxim punta en pressió, i Weghorst entre una mica pivot, migcampistes, algo raríssim. Va començar el partit que els hi va Rashford a la banda sortir bé. esquerra, però com va veure que estava Sí, sí, ara els hi va Koundé i va dir, sortir me'n bé vaig. i- Els hi va sortir molt bé i la sortida de pilota del Barça, uns passes que semblàvem nosaltres aquí si ens fotem a jugar. Una sortida no, Però no, el que- Koundé és va que era ser literal el així. Koundé va ser terrible. Molt Hòstia, estaria bé, no?, fer un Desconvocats Futbol Club. a la Kings League. Què en Ojo, dieu? ojo, Què en dieu, això? Jo crec que guanyem. Hi hauria molta però hauria de qualitat, ser Hi hauria molta qualitat. Futbol 5, no? Perquè en plan... Saps quina és la pregunta? Bueno, Qui ens entrena? El claveguer. La Valeria, fem aquí un concurs, es busca entrenador. les nostres auditores, doncs. Vale, tanco el tema, No, vale? no, abans, No, sisplau, no. deixa'm adreçar-me al senyor Joan Laporta. Cuidado el que dius, No, Anada de tapeu-vos Champions. les orelles. Camp Nou. Tapeu-vos les orelles. Al Pol Nieto li va passar una cosa... Joan Laporta, sorprenent. ets un autèntic fill de la grandíssima puta. No estic d'acord. Així, de, Jan, no. així t'ho dic. Així t'ho Jan, dic. t'estimo. Jan, Jo Jan. Jan, t'estimem. em presento al Camp Nou, l'anada. L'anada dels 700 de final. No, playoffs, seria. Playoffs. Bueno, m'és igual. Em presento allà, amb el carnet d'un amic, amb el formulari fet, amb un correu del club conforme se m'ha cedit l'abono. No funciona el carnet i em diuen que no, que el club ha vengut al seient. Sou uns fills de puta, Però això és no- el que sou. Bravo, Nieto! Això és el que Visca la sou. llibertat No, dels no, jugadors. El club no era dels socis, Escolta'm, el club no era Nieto. dels socis, una merda dels socis. Nieto, I tu Nieto. estaves a la llotja allà, Nieto. entre puros i putes. La porta, això és el que passa. Tu, que ens Nieto, encerraran, cabrón. Nieto, Home, ja. Ja no això- entrem al Camp Nou mai perquè més. M'és igual. perquè l'assient us vengui, si és d'un abonament, la persona que té l'abonament l'ha de posar assient lliure. Estàs parlant amb un Assient tribunero, lliure. Però Sí. que... No, ho No, vaig no, llegir, i és que Enric, el que que no. va cedir el carnet... Calma, senyores, Enric, un. sisplau, deixeu-me explicar-ho. Jo, després, vaig parlar amb el pare del meu amic, que és el del seient, perquè potser anava a treure una notícia i tot al periòdico. Ell em va explicar que va parlar amb el club i el club li va confirmar que va ser un error del club. Per tant, Vergonya. és vergonyós. El Barça és dels socis, no? Jo us explico com va la cosa. Va ser un Jo error, vaig entrar per però Ja jo ens explico enrotllem, ja ens com va lo de enrotllem. les ventes al seient. Si tu portes 10 partits sense anar al Camp Nou, automàticament el teu seient queda lliure. Això és veritat. Què passa? Que si el pare d'ell sí que ha anat, Hi ha sigut sanció, un no? error del I crec club, que hi ha sanció. però més que error ho hauran fet a propòsit per vendre, òbviament. Clar, després treuen la foto de 90.000 d'assistència i fent caixa. Que la Porta és molt bon president, Ja està. jo me l'estimo molt, Ja està. però que és un error que ha comès i té raó el Pol. Jan, De veritat. Què et va passar? Què et van dir? Quan et revisen per entrar?
Sí, Com? o sigui, allà no funcionava el carnet. Després vaig anar a les oficines, que... És per la cert, por que tinc des de Hi havia petit, centenars de persones amb la mateixa situació, una hora de cua, i no et donaven ninguna solució. Ah, no, el I Jo em vas vaig acabar, perdre- jo em vaig acabar I et vas perdre el al bar, partit. no? Al bar. Vaig acabar amb un tio que vaig conèixer a la cua, Al bar. fent birres i veient la segona part. Bravo, visca el Barça! Heu buscat? Això és el Barça, no? Què és el Barça? És Al una de cap les i a la grans- fi, això és el Barça. És una de les grans pors Bar del Xema. que té qualsevol nen i nena que és anar a un camp de futbol, a I un quedar-se estadi, fora. I quedar-se fora. Sí, literalment és això. Ah, no, sí, sí. Vale, tanco el tema, vale? Tanquem ja, sí. Un en un. Passem? No. Sergi, passem? No. Xavi, passem? Sí, però... Un Just, parèntesi. Just. Ja estem. Quina casualitat un Una altre ruta. cop que arriba a un partit clau i no tenim ara ni a Dembélé, ni a Pedri, ni a Gavi. Estic Bueno, som d'acord. el Quina mala Barça. sort Som el tenim. Barça. Enric, passem? Sí que passem. Batalla? I t'ho dic molt clar. No passem. Però quina puta Però- mentalitat de merda és Que aquesta. no passem. Bueno, la mentalitat culer, tio. Amb Llavors, Pedri, Gavi ens marquen, direm sí. Ens marquen segur, Llavors us queixeu del Jordi Alba, aquesta wake mentality, no sé què. S'ha d'anar a guanyar, joder, i s'ha de creure en guanyar. Passem a un lloc on ens agradaria estar. Champions League. No. Vale. Ai, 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 ai. Hi ha un Liverpool-Real Madrid. El Madrid està a quarts. El Madrid ha passat ja, és que no sé què Sí, a el comentar. Madrid- El Liverpool ha millorat molt últimament. Ha tornat Van Dijk, el migcampista, aquest no sé com es diu, Draževic o alguna cosa així. Espanyol. Aquest és espanyol. Va, Però sí. saps què ha passat? Que Darwin no saben si jugarà. Ho dirà, Per? ho dirà, Per- ho per dirà quin motiu? demà Klopp. Perquè es va Tchouaméni- fer mal Tchouaméni a l'espatlla. Tchouaméni està fora, no? Tchouaméni i Kroos estan fora. Sí. Com si està fora... El Madrid està molt Com malament, si està fora Benzema. El Madrid- Com si està fora... El Madrid Courtois. aguantarà el El Madrid resultat i anirà al Bernabéu. recupera Benzema, que ha viatjat, i de baixes té Tchouaméni, Kroos, Mendy i Mariano, però que bueno... Dit això, un 1-3 de... És que... No, jo em veig un Sí. 1-1, una Zero- cosa així, al Bernabéu, i al Bernabéu fàcil. 0-4, Anfield 4 gols de empaten. Vinícius, ja veuràs. No. Hi ha un partidàs que és Eintracht-Napoli, però compta amb aquest partit Has perquè fet la mateixa tothom, reacció que jo, eh? És que no, Tothom- cada cop que escolto la paraula Eintracht, saps? Sí, sí. tothom Al·lèrgia. dona com a favorit al Napoli, però cuidado que és el camp del Frankfurt, que és un camp que el Frankfurt, últimament el Frankfurt està molt bé a la Lliga Alemana i és un camp molt complicat. Has vist la Lliga Ja- Alemana aquests algú dies, li importa veritat? el I el Frankfurt? Napoli Ja. Saps qui ha marcat el camp Sí, del l'he Frankfurt? Del Nàpols des de chiquitito. Veritat. Saps qui ha marcat Qui el va camp? marcar? Saps qui ha marcat el camp del Frankfurt? Qui ha marcat? Ferran Torres. Seguim. És veritat. Vinga. Únic El jugador en la història segurament el a Napoli marcar. està molt bé, però el Champions no és el mateix equip. No, però històricament... Primer de grup. Sí, però no és el històricament, mateix equip líder a Primer de Champions. grup. Històricament, equip líder a Champions. I més als italians, equip líder a Champions. Equip líder a la Sèrie A, després de Champions no serà el mateix. Històricament ha sigut així a la Veurem. Sèrie A. Jo espero que els humillin. Excepte la Juve els últims El anys. City, 8 gols. Leipzig City, què li passa al City? O sigui, no entenc res, què està fent? A què juga? Però podem primer fer de la Ciclot 1-1. Faré un a És un. que lo Enric, del guió ho tu. hem de mirar bé, senyor, Sí? perquè Digues, està, digues. aquí la caguem. Liverpool, Real Madrid, qui passa? Real Madrid. Xavi? Liverpool. No, però ho has de dir objectivament, Jo sí? crec que van fer guanyar Liverpool. Vale, però la tornada m'has dit Anfield. És que, què us penseu, que el Madrid remuntarà cada any? Sí. Que el Madrid està molt malament, no? I? Vale, digues, qui? Bueno, si tu creus. No. Aquest fin de guanya l'Atlético i després l'entre setmana guanya el Liverpool. Vale, El bueno, Madrid és la seva opinió. És la... És la seva opinió. Seria, Tumber, seria, no? bastant, Sergi? seria maco. Guanya el partit o qui passa? Qui passa? Qui passa? Anem directament a això. On és la tornada? Al Bernabéu, ja Qui està. passarà? El Real Madrid, jo ja també ho sé, està. jo també ho sé. Amb això ho he dit tot. Ho he dit tot, no? Entra Napoli? Em quedo amb tu. Sisplau. Nàpols, Sisplau, feu. Sisplau. Por Diego Armando favor, Maradona. Por favor. Per favor. Ara sí, ara t'agrada Ara Maradona, sí. eh? Per favor. Desgraciat. Nàpols. Sempre guanya amb el Diego. Patirà, però Nàpols. Napoli, jo també. Sí, sí, jo també. Napoli. Pues ja vaig al següent. Molaria, Napoli. perdó. Leipzig City? Clar, bueno, que li preguntant, Sí, no? però aquesta reacció no sé per què l'has fet, Sergi. Sergi, Explica per què et es molesta. Leipzig és un dels millors equips del Molt bé, 2023. 0-3 a Alemanya, S'ha acabat, 4-0 a s'ha acabat. 1-1 contra el Manchester. Nottingham. Acaba un Inter altre. Porto? No tens la sensació que el City s'està reservant per la Champions? Sí. Perquè està fent com el tonto a la Lliga. El City guanyarà la Champions un any que no guanyarà la Premier. Haaland. Jo sempre he dit això. No, jo I penso el l'Aina mateix. està... Passa el City, però compte. No. La nada. Inter Porto, Porto. tampoc és... Bueno, l'Inter Quina m'arriba ràbia. bé. Jo El dic el Porto Porto, jo dic el està Porto, guanyant tots els partits. I l'Inter fa pena. L'Inter... L'Inter fa pena? Ara m'acabo d'enterar. No fa pena. Lautaro porta Vinga, 8 però gols sí, després del però sí. Mundial. L'Autar és un fill de puta. Una cosa, l'Inter... Ha fet L'Inter... el mundo, No, chaval. Per quin motiu? Pots... Perquè ens va eliminar de la Champions. si empata contra el Monza, no guanya Ens ni... va eliminar... Sí. Lautaro no va ser el culpable de l'eliminació Sí. del Barça. Sergi, No va ser... Bueno, va ser quants mans. mundials I te tens? calles. Quants mundials tens tu? Jo tinc Ja treu un la vena mundial argentina. al Rocket League. I el Toro quants també. mundials té? Pues ja està. Porta... I quin Nivell mundial, Monza, també et dic, punxa. Ja, Sí, el Se'n mundial. va al camp de la Salernitana o de la Sampdoria, punxa. L'Inter no val... Aquest any està fent una temporada Dit això, horrible. 0-1 Portugal, 3-0 Itàlia. Sí. És que ja m'ho conec, això. Vaig a la meva secció. Oli! Vaig a la meva secció. Tampoc m'ho cau, Ja no? veuràs, Un missatge És nou? No, estic, De tots. no estem preparats. als culers cap al Sayus a Liverpool.
és més que he fet cap a la gent de Liverpool. Però la fas en anglès o com la fas? Sí, ara em posarà en anglès, no, No, ara s'arrastrarà... Compte, jo no tinc ninguna simpatia amb el Liverpool. No, però veuràs el motiu pel què hem de tenir simpatia dimarts. You will walk alone. M'agrada. Us sabeu l'himne o no? Jo me'l sé sencer. M'ha agradat. És el millor himne de Cantem gaire. o no? Ja ho he tuitelat per Twitter i tot, Liverpool, please, but you will walk alone. Please, but... Voy, Sorry, John Green. Estimats aficionats al Liverpool. Agermanats ens trobem, tot i saber d'on venim. Aquesta setmana ens uneixen uns objectius i uns sentiments. El primer de tots. Els dos volem passar d'eliminatòria. Ben evident. El segon motiu. Juguem contra els nostres atents rivals. Ens podríem fer un favor mútuament. Us paguem l'àrbitre, tal i com els merengues pensen que vam fer des del 2001 fins al 18. Ara. Empateu a Anfield per dissimular una mica i us la jugueu al Bernabéu. Aquí ja no hi podem fer gran cosa. La tornada al Bernabéu és sempre victòria assegurada pel Madrid. I pel tema àrbitres, segurament ja el tindran comprat com ho van fer contra el Bayern o la Juventus. Així que no hi tenim gaire fe. Això sí, com a favor que us demanem per la tornada, lesioneu al senyor Vinícius. Ens encantaria veure un fet que Araujo encara no ha aconseguit. I així no podrà jugar l'anada de la Copa al Bernabéu. I a canvi, intentarem eliminar el United, tot i saber que jugarem amb Ferran i Sergi Roberto. Com que és una oferta poc sucosa i fiable, us enviem amb llacet Ansu Fati per menys de 50 quilos. I faig l'entrega personalment a Liverpool. Com ho veieu? Realment és una oferta dolentíssima, però que subnormals com Bartomeu l'acceptarien, tot i saber les conseqüències que comportaria. Però com que ja es dona per fet que som un mem de club, ja no ve més d'una. Aquesta setmana, aficionat del Liverpool, we will never walk alone. Ets un romàntic, Feu-ho, sisplau, feu-ho. Ets un romàntic, quan vols. Hòstia, que bo, tio. Si el Xavi era Miquel Martí Pol, tu qui ets? Mira que ho estic buscant! Poetes catalans. Pere Caral, Maria Mercè Marçal, Vicent... T'estava dient a Andrés tornar, Riera. Miquel Martí Pol. Escull un poeta, va. Saps com ho he fet? Escull, Auge Smart. És poeta, aquest tio? En Papa Said, mira. Tenim Miquel Martí Mol, bé. Joan Salvat Papa Said. Hòstia, que bo. La pregunta és la següent. La pregunta és, ho he fet avui, enmig de l'Eixample, menjant unes croquetes i una truita. Bueno, clar, és que les croquetes és el millor aliment, et dona inspiració. La pregunta és la següent. El Xavi ho ha proposat. Alguna vegada aquest tipus de poema amb aquesta música ha anat en direcció cap a una fèmina? Com m'he perdut? Alguna vegada t'has trobat en un restaurant amb una copa de vi dedicar-li aquest poema a una noia? Vols que un dia ho faci dedicat? A una xiqueta? Amb una copa de vi blanc. Seria històric. M'encanta. Tu que ets de Tindercat, no? Tu No ets t'estàs aquesta... imaginant amb el polo? Tu ets dels típics posturetes de merda Ho de la tornaré... copa de vi La blanc, pregunta que és, sí? la pregunta és, ho haig de tornar a fer o s'ha fet pena? No, a mi m'ha agradat. No, no. Un aplaudiment. Ha quedat molt bé. Sí? Molt bé. Estic tio. aplaudint sol. Molt bé. Jo pensava que estaria lamentable, No, molt bé, molt bé. No, ha sigut molt Molt bé, molt bé, Molt bé, molt bé. I, bueno, l'important és que el contingut era dient, era correcte. Excepte lo d'Ansu Fati. No, a mi m'ha agradat molt l'Ansu Fati. Bueno, aquí Ansu- podem debatir-ho. Quan Ansu Fati No, ens doni la perquè- sisena, vindré aquí i diré... Jo no ho dic per això, ho dic perquè ha sigut... No m'ho esperava, saps? No m'ho esperava. Què és això? Per què Vas a Miqui Núñez, ara? Vas a Miqui Núñez? El Romero, tio. Us voleu presentar a Catalunya Ràdio? Sabies que... Clar, que Jo sí que no m'esperava això. Tio. Us voleu presentar al concurs TV3, fitxeu, és la nova estrella. No, tio. En sèrio, tio. No, a quin contingut és? És que ets José Mota, això. Ja ens estem anant, ja podem deixar del que ve. Jo crec que el programa ja s'ha acabat. Sí. No, va, tornem a... Com portem? A la... Suficient per avui, ja. Aquí està, un No, Champions. portem... A veure, 51 menys 17? Jo m'he rigut molt, molt. 33. Com a 33? Com a 33? Ui, cuidado, 33 de 3 mundials que aconseguiran, no de 33 Un lola, victòries. quina casualitat. I a mi me la pela la Fórmula 1. Cuidado amb el 33. Com a 33? Follando. Dos Està gravant, està Follando Alonso. Dos setmanetes perquè us foti cada dia, cada xapa de Fórmula 1. Estic d'acord. Com a 33? Hola. Bueno. Al Jandro li agrada, que sí? Sí. Pol Nieto, No les coneixeu els meus amics. l'11 de la setmana. Hòstia, m'has pillat aquí. T'he pillat, Aviam l'11 de la setmana. T'he pillat despistat, No vull canviar de tema, Sergi, no canviaré. Però hem tancat aquí totes les lligues sense comentar Res de la Premier. i un golaç a falta. Ward Pros. Un golaç de falta de cada Pensava que parlaves de Ward Pros. jugada. Mostri'l. Dos gols a Jo també. Està un del rècord de Beckham. Per cert,
Però és que El gol del rècord. Story time, story cada time. cap de setmana marca de falta. Em vaig aturar el micro. Story time. Silenci. Quan es posa així. Lo del turmell no ho entenc. Xavier Espinosa, Marcos. Salve. Metro, de l'L3 a l'L5, estic caminant avui, tornant de la uni. Em trobo 3 xavals petits, devien ser d'Egipte o d'Israel. Israel ha estat il·legítim, per cert. Una pregunta, Totalment estic d'acord. Vas comentar un partit del Maccabi Maccabi a la porta d'Israel. missatge. És Penja la veritat. foto. Barça, Israel ha estat il·legítim, Free Palestine. Llavors, estic al transbordo L3 i L5 i em trobo un pare amb 3 nens petits i un porta la samarreta de l'Al-Nasser de Cristiano Ronaldo. Sí I o no? Aquest xema que fa a la meva ciutat, a la ciutat del Barça, i de Lionel Messi amb la samarreta del Nasser. I vaig i el miro així, li faig així. A un xaval de 8 I què anys. t'ha fet? El tio se'm riu, el tio se'm queda una mica mirant, rient. Llavors, què passa? Jo me'n vaig a l'L5, a l'estació, i estic allà apoyadet com faig sempre, vale? Escoltant música i full xema. Venen amb dos espades. Llavors veig què passa un altre cop. I em tornen a mirar i em riuen, perquè jo els havia fet la cara abans. Llavors estic així i els hi faig, vinga, va, els ensenyo. Em pujo el pantaló polla. i els ensenyo el tatu al Messi, els hi faig així i els hi faig. A un nen, cabron, la dignitat, tio. A un nen de 8 A un nen de 8 anys! I el nen s'ha fotut a plorar. No. Sergi, No, Sergi. el nen i el pare s'han fotut a riure i s'han pirat. Però és important que a Barcelona, sisplau, no porteu aquestes samarretes. Bravo, perquè no... bravo. Sergi, estàs malalt, tio. No, però he fet així i l'he ensenyat el tatuatge. Li vull ensenyar el tatuatge. Però volars de falta. Al fondo de pantalla el cromo, però era massa. Era massa. Llavors, he Surrealista. ensenyat el tatuatge, el pare ha fet així, fa, oh, Messi, Messi. I jo, sí. Sí. I m'he rigut després i se n'han anat. Però és important no portar samarretes antimessistes a Barcelona. D'acord? I ja pots seguir... Per tu és una samarreta antimessista. El problema de No, Cristiano... antifútbol. El problema del Cristiano... A mi el Cristiano no No em és cau veritat, malament, això. eh? No és No, veritat, no, no és No, veritat. el problema del Cristiano és la fanbase que té. Saben perfectament que han perdut la batalla. Una batalla que va deixar d'existir l'any 2012 o així. S'ha fet justícia en el món. Jo he nascut en aquest món per veure aquesta batalla. Jo he vingut a I guanyar. ataquen el Messi. L'altre dia, no pares, tal. Minut 95, una falta. Em vaig fotre... Una cosa, heu vist la foto que Algú m'ha torça explicat el direct- turmell? Sí. Perquè, com pot ser? Vull dir, que és inhumà, això. Algú m'explica el Més subnormal gran. del director esportiu del PSG que vagi al camp? Sí. A donar instruccions. És el PSG. Madre mia, és que vaya club, eh? Què t'esperes? És lamentable. Per cert, parlant No, del PSG, què? Neymar no Home. juga a la tornada, eh? Però perquè el Neymar vol anar al compleany del seu germà. Home, ja, ve la samba tot Però per quina aquí. casualitat. No, però és que Clar. jo no sé si ha manyat li ha pagat al doctor perquè tregui una radiografia falsa, però a la radiografia es veu que hi ha una Però, fractura. Xavi, no t'ho esperaves, és cada any el mateix. I la torçadora de turmell que es va fer és també pactada o com? No, però cada any es lesiona justament a Carnaval. Poliento, quan vulguis, eh? Però la, Sí, la, no, la, bueno, la, quan em la deixin. radiografia és certa, llavors. Endavant. Passem a l'11 del cap de setmana. A petició, Rovira, això va per tu, perquè m'ho vas demanar. Et puc donar una idea? Ter Stegen segueix. Una setmana ho podràs fer a rotllo poema. Cantant un rotllo poema. Amb Hòstia, rimes. és No, ara em bona, voleu eh? copiar amb les rimes. No, no. però estaria molt bé. Ei, no Això fem rimes. No amb rimes. Un poema no cal que tingui rimes. Si hi ha un fet històric a la Champions o a l'Europa League... Té poda que l'humilli. l'humilli, eh? Bueno, Té poda que l'humilli. Sí, té por. espero que hi hagi un jugador del Tottenham. Seguim. Què fas tremolant? El derbi es va guanyar. Vale. No hi haurà. A la porteria. No, digueu-me si esteu d'acord amb aquest 11 o no. Vale, A la porteria, David De Gea. Paradons. Brutal. vaig- Increïble. Paradons. Sí. Increïble. 2 paradons. He posat aquí un 3-4-3. Ara és italià. Hòstia. El primer, Andreas Christensen. Sí. Seguim. Correcte. Seguim. Segon, aquest t'agradarà. Cuti Romero. El Cuti! Quants mundials té el Cuti Romero i quants mundials té l'Enric Circuns? Seguim. No us emocioneu que guanyem el West Ham Sergi, i després perdrem. Xavi, Contra el tercer de la defensa. Tu no volies jugadors del Tottenham? Quin partit d'Emerson Royal? Sí. Això, quina barbaritat. Quants Spurs? És veritat. Quants cois? Passem al mig del camp. Dani Rodríguez, del Mallorca. 2 golassos. Vamos. 4 gols al... Bueno, 4 gols al Villarreal. Grande No, Pepe no ell, Reina, eh? No és, sinó el Mallorca. Grande Sí. Pepe Reina Doblet. regalant-li el primer gol. Després, Ward-Prowse, golàs de falta. Buah. A un del Rècord. rècord. Cada setmana. A un del rècord. Golàs de Beckham. de falta per mandar el Chelsea a Mandar? por culo un altre cop. Mandar? Ja? Bueno, Una cosa, si veig un lingüista un dia... No, porto No, no. l'Ultimot. no, ens callem tots. Consultes lingüistes. Després, està el meu 11. Sergi Roberto. Sergi! Bé, Sergi, l'única vegada que estarà. Gol i assistència. És que de mig és bo. Grande Tocayo, De mig grande. és bo, de lateral pateix. Després, per completar aquí, està un desconegut argentí que es diu Lionel Andrés Messi. Bueno, jo no el sé, conec, no sé, no el conec gaire. Lionel Messi? No. Haig de dir que el seu partit va ser una mica... Sí, una mica... En plan, és que se li pela tant al PSG. em fa- Molt, molt, Sí, molt, sí, molt, pela molt, molt, molt. molt. Però l'he hagut de posar per al gol al 93 de Està a falta que dona Barcelona. la victòria. Ada, Està a Barcelona. tanca l'aeroport. Ada. Tanca l'aeroport, que no surti. Veure que es troba al Sòria.
Sí. És el puto El amo. va convidar Messi o no? Jo crec que sí, Sí, perquè sí, estava amb sí, l'Antonella allà i per estar amb l'Antonella... Està Estava al com l'Antonella. Sí, Darrere de l'Antonella. Em deixeu acabar l'11? Sí, perdó. Perdó. No, continua. No, No, em sembla feíssim. No, tu. Lletgíssim. Vale. I a dalt, a lo millor em criticaré una mica, m'ha costat molt no posar-lo pel partit d'ahir, Tu, per què dius, però no he posat a Ferran Torres. Per què? Perquè li tens mania. No, a part Roger d'això, Martín. que també és veritat, perquè crec que hi ha 3 jugadors que han fet millor partit que ell. Què són? Qui? Que el primer és Kylian Mbappé. El primer gol és increïble, el primer gol Estratosfèric, sí. és increïble, i a sobre fot un doblet. El segon és Marcus Rashford, Sí. Totalment. i el tercer és Adeyemi. No, Jo hagués estat a no ha estat Adeyemi. present, aquesta setmana. No ha estat atent que ha fet Adeyemi. Que no està present, no has vist el... El gol contra el Dortmund. no. El gol contra el Chelsea. No, no, No ha estat present. estic parlant del cap de setmana. Gol i assistència d'Adeyemi, increïble. Bueno, Sí, i com que estem parlant de jugar a la setmana, també li has de comptar algú a les Contra? contra el Chelsea. Pues no sé contra qui era, però ha fet un gol i una assistència que, vamos, que et Jo cagues a sobre. vaig I va veure marcar, el golaç. va marcar contra el Chelsea, a Vaig part. veure el golaç I a a la Champions, però aquest cap de setmana no ha estat molt actiu amb aquestes lligues. Pues mira tu perquè fliparàs. Jo crec- Dortmund 4, Hertha 1. Jo m'esperava el Griezmann i el millor Ferran porter Torres. d'aquesta setmana ha sigut el que he vist jo, Sí. del filial de l'Atlético de Madrid. Senyores i senyors, l'Atlético de Madrid té uns porters inhumans, però inhumans. Seguim. Però Xavi has d'explicar que són porters de 8 anys. 12 anys. Bueno, Però 12. sempre surten bons porters de l'Atlético. Què tal ha anat aquest cap de setmana? Explica si vols una mica. Fantàstic, he hagut de narrar jugadors i noms raros del Maccabi Haifa. Mira, els entrenadors en donaven les alineacions 5 minuts abans del partit. Tu imagineu-vos un entrenador israelí que us dona una alineació escrita a mà amb 5 consonants juntes. Per cert, repeteixo, Israel ha estat il·legítim. Seguim. Maccabi Haifa, Genk, Malva, Caroline, equips dels Estats Units, Barça, Madrid, Atlético, Girona. Caroline. Pa. El Barça eliminat a vuitens de final. Pel València. Pecho fría de... Joder, pel València havia de ser. Va guanyar Madrid. Nieto, tu un Barça-València de xavals de 8 anys. ¡Hijo de puta, corre! Sí, el típic. ¡Venimos por la camiseta, no por Està la... narrant No, un jo no torneig insulto, a premiar jo no insulto. nens de 12 anys. L'educació per davant de tot, Però si eh? acabes d'insultar el Joan Laporta fa 5 minuts. No, però aquest s'ho mereix perquè m'ha fet anar fins al Camp Nou per res. Però si quan vam Molt anar, desgraciat, putero. quan vam anar contra el Celta de Vigo, l'únic que va fer va ser insultar. Qui? Pues a tothom, no sé, El- el Iago Aspas. El Nieto? Sí. Iago Aspas. No, a veure, és que és contra el Celta de Vigo, també et dic, però... Tu què passa? Que deixes el Nois, nois, Però tu vas insultar més que jo, cabró. Parlant del Que no Celta, insulto com un cabron. parlant del Celta, el filial del Celta és molt bo. Vaig veure Masterclass Futbol Champion del Celta i jo haig de dir que jo quan vaig jugar quan tenia 13-14 anys contra el Celta, a part de que em van fer un canyo fent una elàstica de Rabona, vaig perdre 6-0. Tu no tenies una secció avui? Té una secció La que es fotem diu La fotem ara? Què faries? Què faries? No. Ai, Música? No? No hi ha música, no? Va, endavant. si vols el canto jo, eh? Canta algú. Una secció, No, canta algú, canta algú. una secció bastant interessant en la que podrem David esbrinar els pensaments d'alguns dels membres dels desconvocats de forma inconscient. Tira endavant, que no vull que llegeixis... Puc dir una cosa un moment, Xavi? Em sento tot el rato com pressionat perquè té la mania de que quan parla Què vols dir? molt ordinador. Vaig dir que És- tota la meva vida he sigut lateral. És un jugador que abarca molt de camp. Jo era lateral. abarca sempre, molt de camp. quan era En tots lateral els havia aspectes, d'estar xocant-me amb En tots els l'extrem. aspectes, En tots els aspectes. Cuidado. Mapa de calor de Xavi a Coco cada cap de setmana. Ui, Engolo Kanté, Mundial 2018. No, el mapa de calor és ell, el Bàster tio. és Perquè va Bàster. bé calent. Mundial 2014. Trotamons. Però Xavi, però Punta. l'entonació que has posat... Jo sento Havia l'onada posat de música de calor. fons. Des de Clap sento l'onada de calor. Estic acostumat. al carrer. És que porto una setmana narrant i he Després- començat dient una secció bastant Després fa comentaris interessant. aquí sobre jo el cap de setmana, que no té ni puta idea, i jo arribo a casa i m'he de sometre a un interrogatori per part de ma Todas mare. las imágenes que veréis a Missatge- continuación missatge no a lo la mà. hagáis en casa. Es todo mentira. I fins aquí el 25% de castellà del podcast. Sergi, la primera va per tu. Hòstia. Deixa el mòbil. Uah, prepara't. Has Estic fent viatjat... coses importants. Sergi, la primera. Què Digue'm. faries, vale? Digue'm. Sergi, has viatjat a Manchester, som a dijous 23 de febrer i t'entra gana. Decideixes, per tant, entrar a un restaurant anomenat Fish and Potatoes Dinner. Entres i et trobes a la taula del costat ni més ni menys que Marcus Rashford. Què faries? A. T'acostaries a demanar-li una foto i li diries la següent frase de cunyau: Chema, me jodiste la noche el otro día, eh? Me'n vaig. Aquesta és molt realista, eh? Jo crec que és És aquesta. aquesta. B. T'acostaries i li diries que Manchester és molt lleig.
També. et tornaries a seure com si res. C. Li dius al cambrer que és l'aniversari de Rashford i li prepares un pastís amb cocaïna. D. Aniries a Rashford i li diries bon profit, quina bona pinta. Quin plat em recomanaries? En català. Sí, català. Sí. En anglès. A, B o C Jo o crec D? que totes poden ser possibles, eh? Sí, Jo crec que també el tema cocaïna, com mai he tocat cocaïna, no sé... Qui A l'altre costat, sí. seria. Bueno, però a tu no t'agradava Diego? Ah! Respecte. El segon més gran de la història. Que no es pot xaval. defensar, respecte. Exacte, el segon. Dijous vaig a ràdio. No, Amb sé. quin et quedes? Què vol dir No, això? perquè Això vol dir que que potser- no pot passar això. Tu, que això ho veu ma mare, que és preocupat. Tio. Mama, No, és no, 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 veritat. des aquí dic que ningú ha provat la cocaïna. Ah, no? I esperem que... Per què em mires a mi, tio? No, racisme per ser de Sant Feliu. És que això és increïble. No, nois. No, ningú ha provat aquí la cocaïna. No, però haig de dir en que sèrio, tu en sèrio. ets el que més rep d'aquí. Bona en que és sèrio. la Ara en pàstia. sèrio. És que sempre és igual, tio. Sempre és igual. Perdó. Sempre és igual, no faig res i sempre No rebo, diu aquí que ho tio. era sa mare, ho diu fora. Condemnem públicament des dels excomulgats No, qualsevol no. tipus de droga. Sí, sí, Bravo, fatal. bravo, sí. Nuestra droga... El Barça. És el Barça. Sí, exacte. Bueno, una setmana que Rashford és el nostre enemic, volia saber què faries en cas que Vale. el trobessis. Amb el parèntesis de que dijous vaig a raz i no passaria mai això, la li diria, Chema, Com que- me jodiste la noche, Chema. Com que vas a Raz després del partit? Ah, vaig a Old Trafford després a raz. No. Ah, no sabia això. Pol Batalla. Chema. Pol Batalla. Fa una tempesta, fa una tempesta elèctrica i es desmaia Elon Musk. Twitter cau durant una setmana i Clap tanca per radiació. Què faries? Que ets una... De veritat, ets una Ah. imaginació? Degut a aquestes dues catàstrofes que afecten de manera considerable la teva vida diària, puges una història a Instagram amb la frase en esta vida ser buena persona no lo es todo para ser feliz. No, és que no. Degut a que s'ha caigut Twitter i Clap està tancat, puges una història a Instagram dient Ah, ara ho en esta he entès, vida, lo de Twitter. Vale, perquè... Vale, ara ho he entès, com cauen les dues coses més importants de la vida del Batalla, Jo no ho he entès. Perquè puges una ets història a addicte. Instagram dient en esta vida ser buena persona no lo es todo para ser feliz. Vale. A. B. Et descarregues Telegram i s'usa Cocoa. Quin sentit té descartar? Pues no és a Twitter, utilitzes Telegram Ja, i no és a està dient Clap, és a Twitter. Cocoa. Perquè ets un pesado. Perquè ets molt passat a Ja, Twitter. això ho he pillat. Vale, jo m'han meu C. costat. Crees un nou Twitter anomenat Clap and Right. A veure, és normal. Com t'has de crear Twitter si has dit que ha caigut Twitter? Crea un nou Twitter, en plan una nova Un nou- plataforma. Ah, crea una nova plataforma. Sí, sí, una xarxa social. Clap and right. D. Et tanques a l'habitació i comences a fumar com un carretero. Home, aquesta no l'he A, descartat. B, C o D. La de. A. Story. B. Telegram i Cocoa. Sí. C. No Twitter. D. Smoke. Jo crec que acabaria a la B, eh? Clap and right. Telegram. Et Passar-me descarregues a Telegram, caic a Cocoa i fumo com un carretero a la terrassa. Nieto, de tu Cocoa. utilitzaves Telegram? Jo tinc Telegram. Jo el tinc, però no... Però Saps quan tenia Telegram? No pots reposicionar Quan existia el tsunami democràtic. Bueno, és que és un pringat. El Sergi també. El Sergi també. T'ho dic de veritat, la major plataforma que he vist en ma vida. Tsunami democràtic. Estic molt Nieto. orgullós que el Batalla ha descartat l'opció de fumar. No, Ah, molt. És un pas més. Això és un pas més. Va, següent, Xavi, que estem Nieto. aquí... Ara, va. Hòstia puta. Vas caminant pels carrers tranquils, nets, ordenats i còmodes de Sant Feliu. Sé per on anirà, no? No, sí, a veure. Ja comencem amb aquesta ironia m'està tocant els collons ja, eh? Tinc por. Entres a una cafeteria a prendre un cafè i comences a parlar amb una àvia que estava tranquil·lament esmorzant. Comenceu a parlar que s'ha de ser honest a la vida, sincer i una persona amb cap. També parleu que Sant Feliu és un lloc que la gent roba i que és una vergonya. Acompanyes a l'àvia a la porta i al sortir veus que arriba el seu net i li dona un sobre... L'àvia li dona un sobre al net pel seu compleanys, pel seu aniversari. El nen se'l posa a la motxilla i surt del lloc tan content. El nen més feliç del món se'n va, tu marxes darrere d'ell i casualment veus que de sobte se li cau el sobre de la motxilla mentre està arribant a casa. I tu que vas darrere veus que se li cau, l'obres i veus 1.000 euros. Pol, habitant de Sant Feliu, què faries? A. Crides al nen i li dones el sobre, però buit. B. L'àvia veu la situació, agafes el sobre i te'l poses als ous i comences a córrer al crit de Viva Sant Feliu! Aixecant el puny. C. Agafes 20 euros tontorrons al sobre, com si res, i li tornes penjant una medalla de ser bona persona. O D. Avises al nen i li dones el sobre sense obrir-lo. M'he perdut.
Com et pots perdre? A, crides al nen i li dones el sobre 8. No, Clar, a veure, és que B, aquí... treus 20 euros i li dones el sobre. Sincerament, Li dones el són sobre tal 1.000 qual. pavos. O D, te'n Aviam. vas corrent viva a Sant Feliu. Aquí, Fas 1.000 euros. aquí depèn del que digui... Imagineu-vos, nen, Hòstia. compleanys, Has de ser sincer. 1.000 euros, àvia. Quina- Fes-la de quina tontorrona. encerrona. Sant Feliu. Fes-la tontorrona. Treus 20 pavos. No, Mira de Mataró. jo crec que seria la cinquena opció, la E, que Cuidado, seria... a veure. Li diria... Xaval, això és apatxa. 500 tu, 500 jo i visca Sant Feliu. Vale, aquesta és molt bona. Bravo, molt bé. I te la soltaria. Veieu que és una secció que comencem a conèixer la gent. D'on ve, quins costums té, un que és cunyau, l'altre que depèn molt de Club i Twitter, l'altre que... És un rata. Ja sabeu. I Enric Cercons. Quina encerrona m'acabes de Espera't fer aquesta, aquí. Aquí has d'anar amb els ullals. Molt orgullós. Ojalà ho hagis... Nieto. Vagis a saco, Enric Cercons, un dia navegant per Tinder Manresa, Existeix? Tinder Cuidado, Manresa? només diré una cosa. Cuidao si et poses amb la gent de Manresa, el Són molt trobes pesats, una noia, Jordi Wild. el trobes una noia magnífica al Tinder, la qual t'enamores... La qual Jo crec t'enamores... que només es trobarà pagessots, per allà. Més hi ha cabres. Enric, un dia navegant per Tinder Manresa et trobes una noia magnífica, la qual t'enamores a primera vista. És una noia preciosa, el teu ideal, però a més, et diu de quedar, la coneixes i és molt maca, un 10. Vale. Un 10, Fins aquí bé, no? Un 10, què busca? Fins i tot li expliques als teus amics que estàs il·lusionat per ella. Ostres, Què passa? Quedes amb ella, tot bé i tal, però de sobte et diu: jo és que, Enric, és que odio la muntanya i trobo absurda la gent que escala. Tampoc m'agrada el futbol, I parlant de Griezmann és un prepotent. Lo de Griezmann per la cara. Lo de Griezmann, pel que sigui, sap qui és Griezmann, no? I és un No m'agrada el futbol. Què fas Però immediatament? l'Antoine Griezmann... Què fas immediatament? A. T'aixeques i te'n vas al lavabo sense dir res, impactat per la situació. B. Li comentes que no s'assemblen res amb les fotos. Cabron. C. Treus el mòbil i simules una trucada de la teva mare per marxar d'allà. D. Deixes l'escalada per ella, insultes a Griezmann i comences a sortir amb ella. Estic entre la B i la C. A, B, C o D, Enric. Estic entre... Oi, m'estan trucant i he de marxar. A. Te'n vas al lavabo simulant un apretón. C. La noia veu que et truca la mama i un cor i dius que has de marxar, que t'ha fet el sopar. Li dius que no s'assembla res a les fotos, que has vist algú raro. O D. Deixes l'escalada, insultes a Griezmann, fas un tuit insultant a Griezmann i comences a sortir amb ella. És a dir, que et rebaixes. La de les fotos, en plan, hòstia, no t'assembles gaire, o la de, hòstia, m'estan trucant, Tu li diries a la noia que t'agrada molt, pues que no te parecen mucho las fotos, En castellà. Enric, els ideals són els ideals, Clar, no, Griezmann. no. Clar, home, Jo crec que Griezmann, diria, per todos son iguales i marxaré amb una cabra. Molt bé, Enric, fidel sort. Home, a la teva idea. els meus valors. Molt bé, valors. Bé, Xema. Sempre s'ha d'agafar una trucada de la mama. Sempre. Sempre. Sumant punts aquí. Ja que s'ha acabat, podem tornar a parlar d'esports. Bueno, NBA, Sergi. digue'm, Com que digue'm? pregunta'm. Què hi ha d'NBA? No hi ha res a preguntar. Busca. Què hi ha hagut un All-Stars? És que, a veure, torna-hi, va. All-Stars. Torna-hi. Pues si ho he dit bé. All-Stars. All-Star, no. Que ara diré All-Stars. All-Star. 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 Una miqueta de... L'All-Star, una De miqueta... tatum, amb accent a la U, no? Una mica dica. Però tatum! Bàsicament això. Celtics, Jo només Pacers, diré, dels millors del món, ja està. només diré, i ho puc confessar, em vaig clapar la mitja part. Nieto, què te parece? Em vaig clapar, tenia classe. És una vergüenza. Decepció, Sergi? No, que va, o sigui, aquest any ha canviat a l'All-Star perquè, per cert, primer article a esmaixada.cat, m'han fitxat. Grande. Bravo. I he d'aprofitar també, ja que comences a fer publicitat. Els dos. El periòdico va sortir una notícia meva al paper. O sigui, Vull fer una petita, Bravo. vull fer una petita pausa. Digues Ja has un venut al sistema. Digues què va passar. Digues què va passar. Estem molt contents a tots els amics crear aquest podcast que al final, bueno, a part de donar informació, ens ho passem bé i és un pas més per entrenar-nos pel nostre futur. A mi em van conèixer els Esmaixada pel Però, podcast. a part del podcast, que és com un impuls, fem més coses. El Nietos escriu al periòdico que està fent pràctiques i li han publicat un diari en paper per si... Un diari. Un diari. Un diari sencer. El diari de Pol Nieto. Per si voleu anar a comprar. Ja no, Sergi, no? bueno, em podeu demanar edicions farà un diari passades. sencer. El Sergi escriu a l'esmaixada.cat ara, està col·laborant, Marc Gasol ens segueix perquè és un a Twitter. expert amb NBA. Sí. Tu què fas, Ah, Pol? sí? Tu, què busques? El Pol és un crac de la Brightway. cadena SER, però és que sembla ja el presentador del programa. El Sí, Pol, home, què més? el Pol va donar l'exclusiva del que t'hi jugues. Que vinguin, del que vinguin els Carmen haters, ja. que vinguin. No gaire by Pol Batalla.
jo vull que vinguis d'analista, jo narro i tu analista, haig de dir que crec que he trobat la meva passió. Un aplaudiment pel Xavi. No el periodisme, Espectacular. no el periodisme, no la ràdio, no la tele, sinó narrar partits, veure... Haig de dir, els xavals A la jugar que i entri a narrar. narrar, en 2 anys es quedarà calvo com el Dini. Bueno, posant-nos serios... vaig a Turquia a narrar el Fatih Karamoglu. No pots perquè estan tots... Bueno, va jugar al Transport. Hòstia. Des d'aquí som un podcast Sí. seriós. Descansa... Sí, seríssim. No, descansa en paz, Atsu. És veritat, es va morir el ex de És veritat, és Newcastle. veritat, és veritat. Desgràcia Molta força absoluta. per tota la gent de Turquia i Síria que ho estan... Que Exacte. I Que Enric bé t'ha Circuns... quedat això, Has Enric aprofitat Circuns, explica'ns què fas, Enric Circuns, a part de ser per un home maquillar la teva fitness, imatge. Jo vos estic a Radio Marca. està a Ràdio Marca Has i d'anar allà, no, de fet? és un crac. Són igual, Sí, ja, no, què busco? Ja. Ja m'ha fet prou, adéu. Continua, Sergi, després d'aquesta pausa sentimental. No? Nares molt bé, tens molt bona entonació. Sí, molt bé. Però Jo, haig de quan- millorar coses. Per mi una narració, i ara parèntesis, és quan el comentarista no et crida l'atenció per la seva forma de comentar. Si no et crida l'atenció i estàs còmode amb el partit, és bo. I perquè... Si estàs pendent d'ell... Era perquè ja deia malament. també molts noms, perquè narrava constantment... Això parlant després. Jo Xavi, li donava emoció. Jo m'estava rient molt. Jo M'ho també vaig m'estava passar rient. molt bé, Xavi. I no saps molt, qui no havia molt. narrat en me vida? Bueno, Molt, molt. diu me mare i me Bona àvia... secció NBA, per cert. Bona secció de NBA. Me mare i me àvia diu que quan deien que jo quan era petit sempre estava al garatge jugant a la Play i narrava sol els partits que jugava al Jo FIFA. igual, jo mentre pixava i em dutxava, quan era petit. Doncs això d'aquí pres. Estava pixant i Encara ja... ho fas, no? I què començaves? Arranco per la derecha al Gene Mundial. Me mare sempre em deia... Els que els agrada el futbol fan aquestes No és coses. broma, No ho feia amb la amb el FIFA, Estava també. dutxant-me amb 8 anys a Platja d'Aro i ma mare sentia de fons Ibrahimovic, pilota per Messi, Messi per Keita, no sé què, tal. Jo ho feia amb el FIFA. Tothom ho ha fet, segur. Tothom ho ha fet. Bueno, NBA, senyores. All-Star. El draft. Ja no hi ha Est contra West, ara és Team LeBron, Team Giannis. Per què Team LeBron i Team Giannis? Perquè són els millors. Team Giannis per què? Perquè són els dos més votats. Llavors, el draft, que és la selecció dels jugadors seleccionats pel draft, abans es feia una setmana abans. Doncs ara ho fan mitja hora abans. I ho van fer mitja hora abans. Vaig escoltar Bastant bé, van intentar, això van m'agrada. intentar canviar perquè on que escollien en directe, perquè no quedés malament, que escollia l'últim, saps? Com ho van fer, això? No ho van fer... Clar, perquè... Vols de saber, al pati del col·le, quan érem petits, havíem de triar el partit de futbol. Havíem de triar, i la gent triava, aquest és malíssim, el trio últim, i queda com el cul. L'Enric sempre era l'últim. Jo no, perquè era el que tenia la tècnica de merda, però el que posava el cap on fos falta, saps? I, Així t'has quedat. i m'agafaven els primers. Bueno, doncs... Eres com Gavi, però sense ser bo, no? Sí. Sí. Vale. Bueno, la NBA va fer això, va posar primer els suplents, després els titulars. Primer els suplents, per evitar... Però clar, és igualment, perquè l'últim suplent serà l'últim escollit. Clar, ets el primo. I qui va ser l'últim suplent? Qui va ser? Jaren Jackson, jugador dels Memphis Grizzlies. Vinga, No, del meu equip. per això. Ja em va fer pena, tio. Primer l'estar el Jaren Jackson i la No selecció... me preguntes per què portes 20 minuts amb el micro així. S'està còmode així. Perquè ell anava a karaoke abans. Qui va ser el primer pic del Team LeBron? Anthony Edwards. Dels titulars. Embiid. És veritat. Sí? Sí, va ser Embiid. Per cert, El segon va ser Kyrie. algú ha tret el Sí. tema karaoke. Quan fem raz o karaoke descombó? Els 5 Home, karaoke ha costat No, alguna a cosa. mi un dia- no karaoke, oblideu-me. Nieto, un dia karaoke. Nieto, a veure. Nieto. Por el amor de esa mujer, por el amor de esa mujer tú y yo. Pues faré una proposta. Oblideu-me 100%. I si un dia parlem amb la propietària i fem els desconvocats des d'allà? Nice. Estaria guai. Cuidado, Cuidado. És enano, Notícia d'última hora. Les tècniques ploren. Les No, tècniques les ploren. tècniques venen allà, perquè si no, no sabrem fer Veniu, no? nosaltres. No veig res. Jo només dic que va haver una època que vaig anar tant a aquell karaoke a Viva Voz que la gent es pensava, en aquella època eren restriccions Covid i havies d'estar sentat si no anaves a demanar una copa o cantar. I jo estava de peu perquè em deixaven i va haver un moment que la gent es pensava que treballava allà de lo pesat que era. I et demanaven coses en plan... En plan un guiri, oh, excuse me, no sé què. No, no, excuse me. I don't Pues work quin here. partit d'All-Star, eh? Sí, sí. Sí. Descafeinat, no? Rècord Jason Tatum d'anotació, 55 punts. Va, és Increïble. un partit de triples, amb mates, de defensa nul·la. S'ha de dir... Defensa nul·líssima. Però no hi ha defensa. Sí, es deixen passar. Exacte. Bueno, ja- És la gràcia. Clar, Ai, mates, és- coses. A l'últim show. quart hi havia la competició... Bueno, hi havia... Sí, a l'últim quart sí que hi ha una miqueta més de defensa, perquè és que hi ha un número Sí, sí. límit i que arribi abans aquell número guanya el partit. Hi havia més... Però com hi havia molta diferència entre Team Giannis i Team LeBron, estava guanyant el Team Giannis de quasi 15. I els jugadors ja ho donaven per guanyat i per perdut els altres. I llavors no va haver-hi gaire competició. L'any passat sí que va haver-hi molta competitivitat, perquè l'Ebron va anotar el tir guanyador, Sí, sí. estan empatant 1-0 no. Sí, Bueno, jo només veig aquest- els All-Stars. És que fa molta gràcia això. Aquest any, Dame Time, no? La de NBA, sí, sí. Hòstia, el concurs de mates. Jo els playoffs me'ls miro també. Va All-Star. molar aquest concurs de Ja, mates. però a part dels El dels pavo All-Stars aquell qui playoffs. era?
McClung. No era ni de NBA, no? D'on és? És de la G League. No, Sí. però que li van fer un contracte fa una setmana o Ja, així. ja. 1,88, Madeix? Pues De qui- vaya De quin mates, equip és? Les Knicks. Ara diràs que és baixat, eh? Ara, Sixers, perdona. Ah. La cosa és, Sixers? fa 20 anys eren 4 superestrelles les que feien el concurs de Ara- mates. Ara són 4 jugadors de la G-League. Tal O qual. perquè ara les estrelles no fan mates, Bueno, i que acabant secció Per què? NBA, perquè són diferents. Russell Westbrook, setmana dels Lakers, Traspassat que als vaig dir Los lo Angeles Clippers. del buyout, que et compres i li pagues el que li deus, s'ha anat als Clippers. Qui? Russell Westbrook. Traïdor. Bueno, no hi ha, a la NBA no hi ha gaire. No, ja ho sé. Bueno, una mica, Però bueno, això. L'important és, els Memphis Grizzlies aquest any guanyaran el seu primer anell, és el més important a destacar aquesta setmana. Setmana de descans, Ho dubto. m'és igual, perquè passarà, senyor Nieto. Ja Moran i Jaren Jackson, els dos All-Stars, jugadors de Memphis Grizzlies, i ja, si voleu, passem a... S'ha acabat? A les 5 joc, no? actuacions. A cago un dena. Hòstia, és veritat, que no. sempre m'oblido. Anem tardet ja, Et Hi haurà un tractem- dia que m'aniré d'aquí. Anem Et tractem tardet. molt malament, Anem tardet, Pol Home, Nieto. molt malament. Puro bullying, això, Rapidet. Primera, Donovan Mitchell contra San Antonio, 41 punts, 5 assistències. Damian Lillard, per tercera setmana consecutiva aquí, Dame time. 40 punts, 6 rebots i 5 assistències. Dame time. Holiday, 40 punts, 5 rebots i 7 assistències contra els Celtics. I... Ah, no, queden dos. La Melo Ball, triple doble, de la Melo Ball. 28 punts, 12 rebots i 10 assistències. Que els Hornets donen pena, no, lo següent. No estan ni competint pel play-in. No. I últim, Michael Bridges. Sí. 45 punts, 8 rebots Bridges. i 5 assistències. No conec absolutament a ni un. Joder. Són jugadors una mica... Bueno, la meva Bueno, no. Jo a Bridge ja el Dame coneixo. time. Ah, és veritat, és que no. Donovan Mitchell. M'està mocant. Donovan Mitchell, Joder. Lillard, Però no són un... la no, Melo Ball. no són Curry Jokic. És el eterno segundón de Ben. Sempre es dedica a imitar el... Imita el Guille Jiménez, la NBA... Pues mira, Asúmelo, parlant de Lebron. Ben, A Movistar. parlant de Ben, Lebron, asúmelo. Asúmelo. Asúmelo, És Lebron. boníssima. Stephen Curry sabe que hay vida en otros planetas Él lo sabe. y no nos lo quiere decir. Y no nos lo quiere decir. I ara sabe que hay vida dels en otros Morants és que planetas. diuen, no? El Soso Morant. Ah, ho he llegit, ho he llegit. Perquè li va fer una entrevista i era molt soso. s'ha lesionat, no? Qui és El del Madrid. Qui? Llull. S'ha lesionat Llull. Lul. Hòstia. Lul. Aquest hauria d'estar O compta el genoll, Sí, per què? perquè és de Mallorca. Què passa? Res. Com a Asensio. Targetes. Targetes? Avui la 104 Aquesta persones. sintonia va dedicada a Neymar i la seva germana perquè viene el carnaval. Bueno, ja ha passat, però per ell encara segueix. Neymar i la seva germana. La mano arriba, cintura sola. Enric, Què diuen? La media vuelta. et prohibeixo. Quina? Però és que et prohibeixo Vale, no. Una F- cosa. que la targeta verda diguis l'enfant. No, l'altre, el Barça. No, diria aquests dos, però és que és tan clar que saps què dic? Digue perquè potser hi ha gent que no ho ha pillat. Bueno, està clar que aquí diria el Griezmann o el Ferran Torres, que són un dels meus jugadors preferits i tal, però diré l'Atlético de Madrid. Mare de Déu. No el vaig veure. Que guanya, No, sense... no, no, guanya no, jugant no, malament. no. Atlético de Madrid. Perquè encara jugant al Civitas, jugant al seu camp, van deixar a l'Atlètic Club, que Ah, és feia el veritat, ben, centenari, ben, ben. Sí, vist. bravo, això jugar és veritat. amb la primera equipació i Sí. l'Atlético amb la segona. Bravo. Molt bé. Això sí que és professionalitat. I no ho sabia, Pues sí, La ho va veritat. fer. Vosaltres creieu que amb l'Espanyol ho hauríem fet? No, que sí, no. Aquests... Però no, que... però la qüestió és perquè és el club fundador. L'Atlètic Club va fundar l'Atlético de Madrid. Bueno, gent de l'Atlètic Club. Però ho van fer per això. Sí, sí, sí. Està bé la targeta. Sí, està bé. M'agrada. Xavi? A Nottingham Forest. Li fa pal. Què estava mirant? Li fa pal. Està mirant la Premier League, aviam qui podia dir. Que guarro, tio. Mira que no em miri. Targeta verda al Nottingham Forest, que va dir que es plantejaria el partit contra el City amb molta il·lusió i va treure un empat. I per això hi és targeta verda. Targeta verda. És un mèrit. Sergi, targeta verda. Sergi, targeta verda. Frenadol. Perquè el necessites. m'ha salvat aquesta Perquè el setmana. necessites. No us ha fet gràcia a la NSIA, els altres no. No. La NBA, joder, perquè és que és una festa, tio. És que quina pena que la gent no valori la NBA, tio. No, Jason Tatum. Estic esperant una targeta verda que espero que la diguis tu. Sí. Bueno, va, Espero que diguis el que estic pensant, eh? Fem una Soc jo, targeta soc verda jo. comuna. Espera. Soc jo. I va relacionat amb el color que portes a la sudadera, eh? Què va? Clar que no. Clar que sí. Clar que no. Va, digues, és igual. Estic igual, no. Mare de Déu. Greta... Mare de Déu. Greta Thunberg. No, jo anava a dir Sergi Roberto.
Mare. Ro muerto. I Ro vivo. podries Ro vivo. posar els dos. Gol i assistència. Podries posar els Senyors, dos. la targeta verda a Unicaja per guanyar la Copa del Rei. Mil Unicaja, És veritat, Bueno, no vaig també, també, però com no m'ho vaig veure... No, Joventut va perdre per un punt. podries ajuntar. Semis. El Ferran, també. Joder. Joder, no, coño, la targeta penya. conjunta- No, ara m'he fet de la penya. La tercera- Pau Ribas en cau Va fer bon Escolta. partit, però jo em quedo amb Escolta. Sergi Roberto. Xaval, Per mi això, va de fer, això de fer dos conversacions alhora en un podcast no ho controlem de moment. Perquè Hem que amb tu, Nito, targeta vermella. A part de... La meva targeta vermella, a part de per al Sergi, perquè... Per quin motiu? Perquè fa 10 minuts o 15 m'ha acusat de cocaïnòman. Que no, això, Nieto. això ha sigut... Que no. Això ha Això sigut ha sigut molt... demencial, molt lleig, Això ha molt sigut- lleig. però ha Només sigut pel simple fet molt de viure bo. a Sant Feliu. Jo mereixia una targeta verda aquest cap de setmana. A part del Sergi... Per tenir collons. Puc fer un comunicat oficial a la família Nieto? Novell? A les dues famílies? Fes-lo. Novell Ribas. Estic convençut al 100% que el senyor Nieto ni ha tocat ni tocarà mai la cocaïna. Bravo. Vale? Clar que no. Però ho he dit perquè aquí hi ha un ambient de col·legueo, sobretot entre l'Enric i el Nieto, de cocaïnòmano, de no sé què, de molins de res, i llavors dic, tira-la, i al igual, no sé... Si no passa res, si estem aquí per això, no? Tio, No cal si que es et fot amb tu de disculpis. cocaïnòman, No cal que et disculpis. fota't amb Vale. les cabres d'allà. Però si jo no he dit res, això! Ja està. Ha sigut el Sergi, fica't amb... Vilassar de pescateros, no? Posa't en Barcelona. Pescatero. Mestres peixers. Què vol dir pescatero? Érem No, targeta pescadors. vermella... Va. Hòstia, se m'ha oblidat, Una. Algú que té amb la ment. Jo també... Ah, sí, no, ja m'ha vingut. Pel Chelsea. O sigui, el Chelsea s'ha gastat 330 quilos al mercat d'hivern i no està fotent que res, està Mira, perdent dono la tot. targeta vermella. Tira-li a l'arbitratge espanyol, que no han sancionat a Vinícius. Sancionen a I Lewandowski. ningú li donarà per la mà, Per fer un l'àrbit, gest. la mà, que no ens van pitar. També. Targeta També és vermella, veritat. Enzo Fernández. Quants mundials tens tu, Enric? Targeta vermella i ho dic ben alt i clar. Alt. Per l'Espanyol. Jugues contra... Va guanyar! No. És el pitjor partit de la temporada de Una l'Espanyol. cosa, i contra el QE. Contra el QE. Bueno, va Vaya guanyar. partit tan desastrós Però que qui- no saben ni com el van Però guanyar. quin gol has de dar, Jo també, Nieto. El vaig motivar a la roda de premsa, li vaig Quin dir has dit Jardí. tu? Chelsea. Gràcies, Sí, o... Sí. No, Chelsea. Sí, Chelsea. I tu, Enric, acabem amb tu. Pel Recep Tayyip Erdogan, pel president de Turquia, que no estan fent bé les coses i tal. No, és broma. Targeta vermella per... Sembles en Jordi Pujol. L'Atalanta va perdre a casa. Jordi Pujol, lladre! Que el Jordi trec. Pujol, lladre! Tu un respecte al millor president Sí, que té exacte. Catalunya. Si Jordi tu- Pujol, lladre! sisplau. Bueno, 3%. Artur Mas Només està per diré allà. això. Artur Mas també està per allà. El Enric és molt... I Puigdemont. Passeja per Vilafant, d'Artur Artur Mas, Mas. M'esteu traient aquí les perles convergents, macho. Cuida't, t'està dient convergent, eh? Ens està dient Convergents. Targeta vermella per... Són tots iguals. Targeta vermella per... Convergència i Unió. No. Targeta vermella per... Quan tu vulguis, Per la Kings League, per la El- polèmica que hi va haver el primer partit. amb haver de repetir 2 minuts d'1 contra 1. De quin equip sou? Jo, el Rayo de Barcelona. Jo sóc del Rayo Barcelona i de Gigantes. Recordo que vaig portar aquí la secció i em vau criticar. Jo- Que sempre parlen Què va passar amb els 2 minuts? Perquè Ja us ho he de una dir, cosa- no m'he vist ni un puto Jo tampoc. Està partit. molt tampoc, guapo. Nieto. Està molt Ni bé. un puto partit. Està molt guapo. I soc hater, Bueno. o sigui, jo soc del futbol tradicional de tota la vida. La Kings League, Ets el típic pesau de puto futbol moderno? Hashtag. a part d'això... La Kings League a part és d'això, La impressionant. Kings League és pels Pues niñatos, és pels niñatos de 15 anys que no els agrada el futbol És i no diferent. aguanten 90 Que no, minuts. escolta, un diferent. partit. Jo em miro. A Twitch, que sempre hi ha hagut contingut de És videojocs. entreteniment. Aquí es queden com un tribunero. No és futbol. No, a veure, que és un contingut a Twitch i està molt bé. Exacte, i és a entreteniment, mi m'agrada però molt. coincideix sempre amb els partits de la Lliga Espanyola a la tarda i jo prefereixo veure un Si partit no, de la Lliga no us Espanyola. critico perquè us agradi, però no és futbol, és entreteniment. A veure, futbol és, Jo si Però no no, és futbol si no jugo a Barça, professional. miro la Kings A League. mi m'agrada molt. Tanquem aquí la també. No és tertulieta. futbol, Professional. futbol. Visca la Kings A mi League. m'encanta. A mi Vis- jo ho visca la passo Kings bé. League. Vale, què anaves a dir? I José Mourinho. Enric, Molt bé. tanco, et deixo acomiadar-te perquè potser Poder- tornes aquí poder torno- 4 episodis. Cada mà, nena. És l'hora dels adeus. Ens veiem la setmana que ve. Grande, Segur? Xema. Sí o no? Segur? Sí. Ens veiem la setmana que ve els desconvocats a les 10. Per cert, Vale, però no digues la frase amb la que acabem sempre. no, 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 no. No, al Batalla s'ha de posar la frase a l'ordinador perquè no se la sap de memòria. L'he dit 30 vegades. El i què? No, És veritat, me l'has de fotre perquè La de- no me la sé. Els bons juguen i els dolents no se la Sí. sap. Bueno, esperem que us Tu hagi agradat jugues? a tots. No, Amb ja això sé què s'acaba. opines. Ja està. Els bons juguen I els I dos opinen. opinen. I És a Ferran dir- opina. és a dir, Nosaltres!